La Viquipèdia celebra 20 anys, un projecte que deriva de la coneguda Wikipedia, però en la nostra llengua. Recull al voltant de 600.000 paraules que s'hi han anat incloent al llarg d'aquestes 2 dècades. Les enciclopèdies han anat variant de format. En valencià en tenim la nostra pròpia, la Viquipèdia, un projecte que ja celebra els 20 anys de vida. Són més de 300 llengües que tenen una edició de Viquipèdia i pràcticament és l'obra escrita més gran en qualsevol de les llengües. 2 dècades funcionant junt amb el paper. El format de la Viquipèdia, 20 anys convivint amb els formats més tradicionals. Des de les paraules més buscades a les més estranyes, un total de més de 600.000 paraules enregistrades en total en la nostra llengua. Mostrar realitats que a la millor en una enciclopèdia en paper a l'ús no hagueren tingut cabuda, i dic que nosaltres tenim el Diccionari Normatiu Valencià en els 2 toms, de 2,5 quilos cadascun, i el consulte en paper ben poc. Una eina imprescindible per al foment del valencià. Mostrar al gran públic algunes realitats que només coneixem nosaltres amb les nostres paraules. És a dir, permet que siguem els valencians, les valencianes, qui definim com som. 20 anys de consultes i emmagatzematges que podem portar, com no, a la nostra mateixa butxaca.